El foc és un dels elements més representatius de la festa de Sant Antoni al Matarranya. Pels diferents pobles de la comarca, els veïns col·laboren per a construir grans fogueres que serviran per a escalfar l'ambient hivernal i com a brases per a fer rostides. A Font d'Espala va costar encendre el foc per l'aigua acumulada, però finalment va prendre i es va poder complir en la tradició. A la Portellada, un any més, van eixir els Diables a la plaça, on van protagonitzar un vistós correfoc al voltant de la foguera i van acabar l'espectacle encenent la Gran Pira. En este poble ja s'ha fet tradició que els veïns ballen en rogle al voltant de la foguera la cançó Lo Moixó de Montpeller. Les brases de la foguera s'aprofiten per a rostir carn i sopar a la vora del foc. A Queretes no van poder encendre a la plaça, però no van voler deixar de sopar en comunitat bocates de xoriç i van traslladar la festa a cobert. I és que, en resum, la festa de Sant Antoni és molta germanor. Pues en il·lusió, com sempre, una festa molt esperada perquè és una festa d'hivern clàssica de tota la vida i bueno, pues a pesar del contratemps estem preparant la cena, preparant el foc i a la marxa. És la festa del terreno, és la festa tradicional, és la festa de sempre, de la gent del poble i els quatre que venen de fora, però és la festa de família, que menges tots junts, que vas a missa, que reparteixen el panoli, que beneïm els animals, que cremem la foguera, que fem unes activitats prou xules i prou bé. De fet, a Pena-roja els encarregats d'organitzar la festa han estat sempre els ganaders, però ara es vol obrir al poble per al pròxim any. Hi ha voluntaris per a tirar endavant esta festa que cada vegada agarra més espenta. La veritat és que estic molt content de la gent jove i bueno, pues, el que estava dient antes, érem ganaders, però a partir d'ara gent que no són ganaders volen col·laborar en la festa, volen organitzar la festa. Benvinguts i moltíssimes gràcies. A Pena-roja, en els últims Sant Antonis, els jovens s'han animat a recuperar la barraca i al seu voltant cada any van sumant nous elements. Primer van ser els Diables i enguany s'ha estrenat la figura de la Tentadora i de Sant Antoni. Al Matarranya, la celebració del Sant Antoni s'allargarà durant els 2 pròxims caps de setmana.